Per un mosset de res. En el jardí d'una casa d'un poble sense nom hi havia un formiguer gegant. Tenia molts túnels que portaven a 389 habitacions. Allí vivia la formiga Borniga Cano de Bessa, una formigueta gran i negra. Un divendres, el 25 de maig de 2017, es va arreglar molt perquè era l'últim dia de classe a la universitat i es faria una foto. De camí es va trobar amb la seva millor amiga, Laura, i amb ella va caminar fins a la seva classe. Allí van fer una foto i li van donar el diploma per acabar els estudis i li van dir que ja podia anar a buscar faena de formigueta obrera. Eixe dia va anar a l'oficina de la formiga reina i el director de treball li va aconseguir feina de buscadora d'aliments. Borniga ja tenia feina. Aconseguiria menjar per a guardar al formiguer per a quan vinguera l'hivern. Les formigues obreres treballaven entre setmana i descansaven dissabte i diumenge. La formiga Borniga aprofitava el cap de setmana per a netejar la casa i disfrutar de la família. Un dijous van eixir a replegar menjar i Borniga es va trobar una bresquilla. Eixe dia no havia esmorzat i li va pegar un mos, però un mosset xicotet, per a tastar-la. Li pegaré un mosset de res. A poc va anar trobant-se malament. Tenia mal de panxa, li picava tot, tenia granets i se li va fer l'abdomen roig i gros. Borniga se'n va tornar a casa, però tenia el cultant unflat que no passava per la porta del formiguer. I la formiga reina va manar que cridaren al 112. En 5 minuts va arribar l'ambulància i el metge Erisó Marcos va dir que li punjaren una cosa i la van adormir. Van pujar Borniga a la llitera i corrents cap a l'hospital perquè estava molt inflamada. Allí li van fer moltes proves, una anàlisi, la van mesurar, li van posar un pal en la boca i moltes proves més. Li van dir que era al·lèrgica a la bresquilla i a la pell de la bresquilla. Es va quedar 3 dies a l'hospital per a desinflamar el cul i per a revisar-la. La formiga reina va decidir fer el formiguer més gran per si a alguna formiga li tornava a passar. Les formigues excavadores es van passar el divendres pel matí treballant. «El formiguer quedarà preciós!» Borniga va tornar a casa i va contar a les seues amigues tot el que li havia passat. Ara ja sabia que era al·lèrgica a la pell de la bresquilla i mai més tornaria a menjar-la ni tampoc a tastar-la. Ni per un mosset de res. Conte contat, ja s'ha acabat i la formiga Borniga Cano de Bessa ja s'ha curat.